tots els artistes joves, Picasso va començar a pintar influït per l'art que tenia ocasió de veure i per aquell del qual es parlava. A la Catalunya de finals de segle, les revistes artístiques publicaven llavors tant les obres realistes de Daumier i de Millet com les fortament espiritualitzades dels prerafaelites anglesos. Picasso barreja naturalisme i simbolisme en aquesta aquarel·la titulada Al final del camí, de 1898. Recull la línia sinuosa de Daumier i de Toulouse-Lautrec en aquest apunt de personatges bohemis fets a París al 1900 i es deixa transportar pels arabescos decoratius de l'Art Nouveau al menú realitzat pel cafè Els Quatre Gats, que tal vegada vostès ja coneixin. També trobem la influència de l'impressionisme en quadres com el titulat A la coberta superior, pintat a París el 1901, i veiem la representació d'una escena quotidiana amb una pinzellada molt suelta. Cap a finals de 1901, a París, Picasso comença a utilitzar gairebé de forma monocromàtica el color blau i el continuarà emprant fins al 1904. Moltes coses s'han dit per explicar aquest fet, que Picasso era massa pobre com per poder comprar altres colors, que pintava de nit a la llum d'una petita làmpara o que estava influït pel pintor català Nonell. Però el blau, com ha assenyalat la crítica nord-americana Dora Ashton, era una referència molt comú a la melanconia a finals del segle XIX. Apareix a la poesia de Mallarmé, el títol de primer llibre de Rubén Darío, que es diu Azul, i els quadres de Whistler. A l'anomenada època blava de Picasso hi veiem el sentimentalisme, el simbolisme i la simpatia pels personatges marginats. Molt sovint s'ha parlat de crítica social en aquests retrats de pobres, de cecs, de bojos, de mares abatudes pel dolor o de dones soles. S'han d'entendre aquestes obres en el clima del seu moment, on triomfaven els temes sòrdids de les novel·les de Zola i, a casa nostra, les de Víctor Català. L'actitud de Picasso és més a prop d'un humanitarisme que d'una crítica social radical, i hi ha, fins i tot, una relació de simpatia amb aquests personatges, els quals, en la seva marginació, esdevenen una mena de metàfora de l'artista modern, aïllat també de la societat, és a dir, incomprès. La vida és el quadre més important d'aquesta època, pintat al 1903. És, com veurem, fortament alegòric. En els bossets previs apareix una dona visiblement embarassada, tapant-se la cara amb gest de desconsol. Al fons s'hi veuen dos quadres, sense marc ni cavallet. En un d'ells hi ha una parella encongida, un tema que simbolitza l'expulsió d'Adam i Eva del paradís i que és influïda per l'art de Gauguin. A la versió definitiva, la figura de l'esquerra és un jove nu femení, la de la dreta una mare amb un fill i la d'enmig és Casagemas, un amic de Picasso que es va suïcidar per amor i, diuen, perquè va descobrir que era impotent. És evident que aquesta al·legoria ens parla de l'amor casta de la mare i de l'amor sensual de la vella jove, que sembla estar ple de perills. Algunes figures amb mares solitàries de l'època blava ens recorden les verges romàniques i gòtiques. No és casualitat. A la revista Pell i Ploma, fundada per Casas i Utrillo, apareixien llavors articles dedicats a aquestes arts, revaloritzant-les. Picasso troba en aquestes una capacitat de condensació d'emocions que ell amplia també a condensacions de tipus formal. Vegeu com les ombres del vestit estan conseguides per zones alveolades més fosques, trencant així el concepte de clarobscur tradicional. Els temes de certs marginats continuen a l'obra de Picasso, però vers 1905 una visió més optimista sorgeix. El blau cedeix el seu lloc al rosa, i els arlequins i els personatges del món del circ apareixen contínuament amb una forma més clàssica, és a dir, més serena, més equilibrada. Això coincideix amb una època de felicitat al costat de la seva amant, Fernande Olivier, i amb l'interès als cercles intel·lectuals parisencs per l'art grec i clàssic en general, com una forma d'oposició a la dispersió de l'impressionisme. Un enigmàtic quadre titulat La dona en vano, de 1905, recorda fins i tot per la postura i el hieratisme de la figura a un quadre d'Ingres titulat Tu Marcellus Eris.
I, com ens recorda el gran historiador de l'art Meyer Shapiro, el gest ferm i tranquil alhora de la dona sembla un símptoma de la nova seguretat assolida per Picasso. Després d'una estada a Gósol, al Pirineu, Picasso torna a París i acaba de memòria el retrat de la seva amiga, l'escriptora nord-americana Gertrude Stein, per al qual molt pacientment havia posat no menys de 80 vegades. El que veiem aquí és l'inici d'una distorsió que conduirà al cubisme. La cara mostra una rigidesa com d'escultura i els ulls tenen unes parpelles ben marcades i unes enormes pupil·les negres. Picasso ha rebut la influència de l'escultura ibèrica, que va ser exposada al Louvre aquell mateix any de 1906. Un any més tard comença la seva gran tela Les Demoiselles d'Avignon. L'obra és important perquè assenyala la influència de l'art negre en Picasso i per la seva ruptura contra l'espai del Renaixement. Avui ja ningú nega el coneixement que Picasso tenia de l'art negre, ja que molts dels seus amics recorden les màscares al seu estudi. El pintor, irònicament, havia dit: «L'art negre no el conec pas», però molts anys més tard li va explicar a André Malraux que a Les Demoiselles se li devien haver ocorregut al veure les sales d'art primitiu al Museu del Trocadero. Bàsicament, el que Picasso agafa de l'art negre és la idea d'una representació del volum totalment diferent a la de les normes acadèmiques. Si vostès comparen una màscara qualsevol d'art negre amb el bust de dona de Picasso, veuran el que estem intentant analitzar ara. Les conques dels ulls es fan enormes i arriben gairebé fins al límit del rostre, al igual que les celles. La boca és petita, com un orifici, i el nas s'ha convertit en una forma geomètrica amb l'eix com una arista plana. Però tornem a Les Demoiselles d'Avignon. Les figures ens miren de cara, però els seus nassos són de perfil. A mesura que anava treballant-hi, Picasso va fer certes modificacions, especialment a les dues figures de la dreta. Els nassos es prolonguen amb estries, tal com passa a l'art negre, i la dona sentada amb una cama aquí i l'altra allà trenca amb tots els cànons de la perspectiva. Si està d'esquena i gira el cap cap a nosaltres, és impossible veure tan frontalment el braç i la cama d'esquerra. Per la sensació de plenitud i per l'angulositat dels cossos, s'ha parlat molt de Les Demoiselles com precedent del cubisme. És cert que aquest quadre té menys profunditat que una obra del Renaixement, però tampoc és totalment pla. El crític Leo Steinberg ens demostra com s'implica l'espectador perquè entri a la tela, com si aquestes figures immòbils l'invitessin a passar. L'angle de la taula, ascendent, suggereix la penetració d'un espai que una de les dones del fons obre descorrent una cortina. L'estiu del 1909, Picasso torna a Espanya i passa una temporada a Horta de Sant Joan, on realitzarà les primeres obres que han sigut qualificades més tard de cubisme analític. Hi ha qui diu que el cubisme surt de Cézanne, de la seva famosa frase de construir la natura segons l'esfera, el cilindre i el con. De fet, els cubistes varen agafar de Cézanne el sentit constructiu, la utilització de les pinzellades petites i juxtaposades i el tractament anticonvencional de la perspectiva. Però Cézanne pintava sempre enfront del model i el seu desig era aconseguir una idea del volum el més acorda possible en el de la naturalesa. A Horta, Picasso pinta la fàbrica. Ja no existeix un únic focus de llum que il·lumini tot el quadre, sinó que cada objecte posseeix ombres i zones il·luminades de forma totalment arbitrària. Les convencions de proporcions i perspectiva s'han alterat. Les palmeres de l'últim terme són massa grosses i de l'edifici de l'esquerra contemplem alhora la façana i la teulada vista des de dalt. El que fa Picasso, en una recerca en la qual el pintor Braque està gairebé a la mateixa altura, és desintegrar les formes sòlides per crear dels seus fragments altres de noves. El resultat té una gran complexitat espacial i volumètrica on sòlids i buits s'interpenetren. Com poden veure a la dona amb mandolina de 1910, els contorns de la figura són incomplets. Les curves del seu pit i de la mandolina suggereixen volum, però xoquen amb els plans de la part dreta. En aquesta etapa el color es redueix als ocres i grisos i l'expressió és mínima. Encara ho és més de mínima aquest quadre titulat Majolí
de 1912. El seu possible valor emocional el descobrim solament si sabem que porta el títol d'una cançó llavors popular i que el quadre estava dedicat a Eva, la seva amant. El motiu, una dona en guitarra, amb prou feines és distingible i en canvi s'ha donat més importància a la textura i a la direcció de les pinzellades. Aquest mateix any, Picasso realitza el seu primer collage, una tècnica que consisteix en utilitzar altres materials que no són el pigment perquè actuïn com a formes al conjunt de la composició. La famosa natura morta en cadira de reixeta inclou un paper imitant una reixeta real i la paradoxa, per tant, és doble. El paper és una il·lusió visual, però, posat en el quadre, sembla una superfície totalment plana. També les lletres jour, una part de la paraula francesa journal, que vol dir diari, donen sensació de plenitud. I aquesta plenitud es trenca, en canvi, amb l'extrem d'una pipa que sembla realment sortir-se de la tela. El quadre, com veuen, és ovalat i és rodejat per una vulgar corda. No és ni més ni menys que una ironia de Picasso contra el format i els marcs de l'art antic. A l'utilitzar paper de la paret, com més tard farà amb cartró, sorra o trossos de diari, rebutjava també l'ofici virtuós i pretensiós de l'art acadèmic. La utilització del collage condueix al que s'ha anomenat cubisme sintètic. Les formes aquí són més grans, més planes i més colorejades, i els objectes són representats només per una part de la totalitat de la seva apariència o de la seva textura. A nosaltres ens toca reconstruir mentalment la identitat de l'objecte. A vegades s'arriba a una simplificació màxima, com ara amb aquest meravellós cap, on la curva del perfil del rostre és solament un subtil traç en carbonet. Ja no es tracta, com veuen, de partir d'un objecte reconeixible per desintegrar-lo i fragmentar-lo, sinó de construir un objecte reconeixible a partir d'elements purament pictòrics, és a dir, abstractes. En el terreny de l'escultura, Picasso assoleix també fites importantíssimes. Des dels temps dels grecs, l'escultura era essencialment un art de cossos sòlids, tallats i modelats. A la també famosa guitarra de 1914, Picasso, en canvi, treballa especialment el tema del buit i de la construcció per plans superposats. Per finalitzar, diguem que el cubisme sintètic reapareix una i altra vegada a l'art de Picasso, conjuntament amb obres molt més realistes. És, per exemple, el cas dels Tres músics, pintat el 1921, en ple període neoclassicista, o el mateix cas de Guernica, al qual li dedicarem un programa a part. Però, com vostès poden veure, mai oblida les recerques d'estils anteriors.